El Castell de la Quassa ha acollit aquest matí la presentació de la segona edició del torneig de futbol base Jaume Ortí. Aquest torneig, que s'iniciarà el divendres 1 de juliol a partir de les 4 de la vesprada, continuarà el dissabte a partir de les 9 del matí. En ell van a participar 7 equips de la categoria Aleví: el València Club de Futbol, subcampió de la Lliga Promises, l'Alzira, el Torrent Club de Futbol, l'Inter San José, Avant Aldaia, Catarrotxa i també l'Associació de Futbolistes del València Club de Futbol. Bueno, el torneig es celebra en Alaquàs, en les instal·lacions esportives, on nosaltres, l'Associació Futbolista del València, gestiona l'escola. I el dia 1 i 2, divendres i dissabte, és on se farà aquest torneig, el divendres per la vesprà, el dissabte durant tot el dia, i a última hora s'entregaran els trofeus, que és el menys important, però al final has de fer una clausura del torneig. I és el més bonic per a tots els xiquets. Nosaltres el que intentem és que, per supost, això és esport, és competició, algú té que guanyar, però dins de que guanyi algú, el que tenim que transmitir són aquests valors que parlàvem antes, de saber que estan jugant a un esport, que estan divertint-se, que estan competint en uns altres companys d'uns altres equips, i que això és la mateixa vida, el trobar-te en dificultats, perdre un partit, tornar-te a alçar, jugar un altre partit, guanyar-lo, empatar-lo, perdre-lo de nou. Jo crec que és el puntal principal del futbol. O sea, els valors és el que te porta a ser bona persona, a ser bon jugador, a entendre el futbol com a un xoc d'equip. Entonces, tot això te reflecta que després la part esportiva puga créixer amb més facilitat. Home, per mi va ser una persona molt entranyable, molt cercana, molt humilde, sempre me tratava com una persona normal. És una persona que a mi me va transmetre aquests valors de que tens que estar en el futbol, però tens que ser una persona, tens que comportar-te com una persona i veure el món del futbol com una part de la teua vida. És una faena, al final és un xoc, però que el més important és ser eixa bona persona per poder després disfrutar en el futbol. La veritat que estem augmentant el nivell deportiu, estem augmentant el nivell d'equips de la província de València que estan venint a aquest torneig, que ell, en eixa figura que era tan pròxima al poble de Alaquàs i d'Aldaià, ell transmitia, nosaltres anem a intentar transmetre que els xiquets estiguin proper dels altres equips de la comunitat i del poble. El torneig porta el nom d'un dels presidents més estimats de la història del València Club de Futbol, Jaume Ortí, nascut a Alaquàs, qui va faltar el 24 de novembre de 2017. Aquest torneig es va celebrar per primera vegada l'estiu passat amb la participació de més d'un centenar de futbolistes de la categoria Aleví i el triomf per a l'escola de l'Associació de Futbolistes de Romania.